Què és el que és molt, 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 molt xuli? Ara està millor. Com et dius tu? Òscar. Òscar, a tu t'agrada la màgia o no t'agrada la màgia, Òscar? Molt. T'agrada molt la màgia. I tu això dels conills que surten de dintre els barrets, com ho veus això? Molt bé. A tu t'agradaria fer màgia? Sí. Sí, però... Sí, però... ho veig una mica difícil, això, de treure conills d'una xistera. Sí, no, se n'ha de venir potser una mica d'origen, no? Perquè, clar, un no pot ser màgic així com així. Perquè, escolta'm, no hi ha ni trampa ni cartró, eh? T'ho dic de veritat, eh? Tu com et dius? Daniel! Daniel! Ja t'hem sentit, home. Daniel, i això de la màgia a tu t'agrada també? Sí, molt. Quin és el teu joc de màgia preferit? De cartes. Els de cartes, no? Doncs atenció, perquè en aquest moment us vull presentar a un màgic sensacional, Màgic Xema. Ell és un tècnic en màrqueting i relacions públiques. El que passa és que ell es diverteix més, disfruta més fent màgia. Recordo que abans m'explicava que fa 6 anys, quan va debutar, li tremolava la cama. Aviam si avui li tremola o no li tremola. Us presento el màgic Xema! No, avui ja no tremola la cama i aprofitant de que tenim aquí molts nens xulapíssims i molts d'ells m'han preguntat a veure com vaig començar jo amb això del món de la màgia, doncs avui ho explicaré. Jo vaig començar de molt petit, el cert és que bé, petit encara ho soc, vull dir quan tenia molts pocs anys i va ser precisament veient un màgic xinès que feia un joc com aquest. Aquell senyor xinès, al veure el meu entusiasme per la prestidigitació, em va dir que si en un moment donat el joc li fallava, ell m'explicaria el secret, m'explicaria la trampa. Portava dos bastons amb dos borles de color vermell i dos fils. I deia de que cada borla funcionava per separat, però que si es tirava d'aquesta, aquesta altra pujava. I li vaig dir, home, senyor xinès, que aquí al mig hi ha trampa, hi ha un fil. Però ell em va dir que no, que aquí al mig no hi havia res en absolut, que cadascuna funcionava per separat, però que si es tirava d'aquesta, aquesta altra pujava. Jo li vaig dir, escolta, senyor xinès, el fil és per la part de darrere, el mateix que diu aquesta nena. Però ell em va dir que no, que tampoc. Que cadascun dels fils i les borles funcionava per separat, però que si es tirava d'aquest, aquest altre pujava. Jo li vaig dir, escolta, senyor xinès, vostè podria fer el mateix amb els dos bastons separats? I ell es va quedar pensant un moment i em va dir que sí. Va agafar... se'n va posar un sota el braç, va ensenyar que aquest funcionava per separat, va estirar d'aquest i aquest altre va pujar. Jo pensava entre mi, bé, un moment o altre, el joc li fallarà i aquest bon senyor m'haurà d'explicar el secret, m'haurà d'explicar la trampa. I dit i fet, ensenya aquest, estira d'aquest i l'altre no puja. I el molt poca solta de xinès, sabeu què em va dir? Em va dir que tot el secret estava a la butxaca esquerra de la seva americana. Que ell aquí portava una altra borla d'aquestes de color vermell. I que la trampa era que quan aquests dos no pujaven, es tirava de la butxaca i pujaven els dos alhora. Moltes gràcies. Gràcies. I aleshores després va vindre ja el temps de l'escola, quan jo tenia l'edat d'aquests nens i nenes que tenim aquí, d'aquests nens i nenes que ens estan veient. Jo aquí guardo una llibreta de les primeres que vaig tenir. Jo recordo que un dia vaig arribar a l'escola i la mestra em va dir, diu, a veure tu, els deures. Jo vaig agafar la llibreta i ella va començar a mirar, però el cert és que no hi havia res. Diu, oh, diu aquí no hi ha res. Dic, oh, dic, la millor caigut. Diu, no. Dic, bueno, dic, què es tenia que fer? Diu, home, diu que s'havien de fer dibuixos, em va dir la mestra. Jo vaig fer un passe màgic i li vaig dir, escolti, vol tornar a mirar, que em sembla que ja n'hi havien de dibuixos. Diu que no, dic que sí, que no, que sí. Dic, vol tornar a mirar, i efectivament, quan ella va mirar, els dibuixos estaven ja fets. Diu, no, no serveixen. Dic, com que no serveixen tan bé que estan? Diu, no, diu, perquè es tenien que fer dibuixos i després es tenien que pintar. Dic, però si ja n'estaven de pintats. Diu que no, no n'estaven. Dic que sí. Vaig fer un passe màgic, dic, vol tornar a mirar, senyoreta, sisplau? I quan ella va mirar, efectivament, els dibuixos estaven fets i pintats. Moltes gràcies! Moltes gràcies! Però, en realitat, jo us vull explicar un secret. Us puc explicar un secret? Sí? En realitat, això no era la meva llibreta del col·legi. Havia enganyat a la mestra. Aquí no hi havia ni pàgines en blanc, ni hi havia dibuixos pintats, ni hi havia dibuixos sense pintar. A mi, de petit,
m'agradaven molt les enganxines, aquestes que donen de publicitat. I aleshores jo aquí tenia un bloc on hi anàvem pegant totes les enganxines que em donaven de publicitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, a veure, hi ha algun nano o una nana que em vulgui ajudar? Sí. Aquella d'allí, la de la diadema, la de la diadema blava. Vine, vine cap aquí. Vine cap aquí. Ràpid. Situa't aquí. Molt bé. Com et dius tu? Carolina. Carolina. A veure, Carolina, per aquí tenim una bola. La veus? La pots agafar? Ensenya-la a tots els nens. Ara vosaltres teniu que estar tots callats, perquè la Carolina a la millor no veurà el secret, però vosaltres sí que el veureu. No teniu que dir res fins que jo us ho pregunte. Mira, Carolina, agafem la bola i la passem en aquesta mà. Fem així. A on de la bola? Tornem-hi. Ara és quan teniu que estar callats, que vosaltres veureu la trampa. La bola, Carolina. Fem així, fem així. En quina mà és la bola? Ara sí. A on de la bola? A la butxaca. Tornem-hi. Vosaltres callats. És a dir, bola d'esponja. L'agafem i ens la posem a la mà. Apretem així. Bufa, Carolina. Fem clac, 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 clac. I la bola es torna negra. I a on de la vermella? A on de la vermella? No. A la mà hi tenim un dau. La vermella continua estant a la butxaca. Gràcies. Quina vols, la negra o la vermella? La vermella, doncs la vermella per tu, ensenyar-la a tots els nens. I el que faré la negra és guardar-me-la a dins de la butxaca. Dóna'm la vermella. El que farem la vermella és agafar-la i molt clarament la posarem aquí dins de la mà. Has portat essències màgiques, Carolina? No? Doncs haurem de fer servir de les meves. A veure si en tinc per aquí més. Jo suposo que sí que en trobarem. Sí, ja en tenim. Les veus aquí a la mà? Llancen unes quantes. Agafa-les. És a dir, que a la mà hi teníem la bola vermella, no? Sí, la vermella o la negra? La negra o la vermella? La vermella. Doncs anem a veure. Ara la negra. Doncs ara... un mocador groc. A reveure i fins un altre, xulapíssims. Adéu-siau. Gràcies. Com et dius?